Molt bé, moltes gràcies i molt bon dia a tots. Ara, com és perceptiu, parlaran els representants de cada partit polític, de cada grup municipal, i començarem, com és perceptiu, pel grup amb menor representació i anirem seguint fins al de major representació. Per tant, el primer partit que dirà la seva és el Partit Popular. Benvinguts a tots. Avui ens presentem aquí amb humilitat, conscients de la tasca que ens espera, agraïts per la confiança que els ciutadans i ciutadanes de Canet han depositat en nosaltres. Avui ens presentem aquí perquè hem escollit l'esperança per sobre del por, el propòsit comú per sobre del conflicte i la discòrdia. Avui venim a proclamar el fi de les disputes, recriminacions i dogmes gastats que han sufocat la nostra política. És sabut que vivim uns temps compulsos i de crisi. L'economia s'ha debilitat perillosament. S'han perdut molts de llocs de treball. Molts petits emprenedors han quedat pel camí. Empreses han tancat. Persones han perdut la seva casa. Podem estudiar les causes. Segurament n'hi ha més d'un. Però com diuen els nostres avis i els nostres pares, no busquem culpables, busquem solucions. Cerquem a dins nostre i assumim que hem tingut una incapacitat col·lectiva de prendre decisions difícils i preparar el nostre poble per la nova era. Avui us diem que els problemes que ens esperen són reals, complicats i nombrosos. No serà fàcil resoldre'ls, no es podrà fer en poc temps, però tingueu clar que el resoldrem. El període de l'immobilisme i de plaçament de les decisions ha acabat. És el moment d'aixecar-nos, esforçar-nos una pols i treballar, perquè mirem on mirem i hi ha feina per fer. A l'estat de les nostres finances, l'economia, les situacions enquistades exigeixen actuar amb audàcia i rapidesa, i així ho farem. El que no entenen els escèptics és que el terreny que han trepitjat ha canviat, que les discussions polítiques que ens han consumit tant de temps ja no serveixen. Els que estan al capdavant del govern i gestionaran els diners públics tindran que respondre per això. Gastar amb prudència, austeritat, canviar els hàbits dolents, fer la feina a la llum del dia. Només aleshores podrem restablir la confiança entre el poble i el seu govern. Els reptes poden ser nous, els instruments per afrontar-los poden ser nous, però els valors dels que depèn l'èxit, l'esforç, la honradesa, la valentia, el joc net, la tolerància, la curiositat, la lleialtat, són velles i reals i han estat el motor de progrés en el llarg de la història. Per això necessitem tornar a aquestes veritats. Explorem entre tots allò que ens uneix, en comptes d'insistir en problemes que ens divideixen. Preguntem-nos què podem fer pel nostre poble i no què pot fer el nostre poble per nosaltres. La nostra promesa és la ferma convicció de que treballarem pel bé de tots, els canetencs i les canetenques. I és per això que avui el grup del Partit Popular signa el compromís amb els grups de Convergència i Unió Municipal i dona suport perquè en Jesús Marín Hernández sigui investit alcalde de Canet de Mar. Gràcies. Moltes gràcies. Passarem la paraula al portaveu del Partit Socialista de Catalunya. Gràcies. Bon dia a tots i a totes, els que ens acompanyeu aquí i a tots els ciutadans i ciutadanes de Canet. Primer de tot, voldria expressar el nostre més sincer agraïment a tots els canetencs i canetenques que ens han fet confiança. Als 838 ciutadans i ciutadanes que ens han donat suport, és ben segur que hem estat arrossegats per la política general, per la crisi econòmica, pel desgast que produeix el fet de governar durant molt de temps i segur que hi ha altres factors en clau local que haurem d'analitzar.
Lamentem, per altra banda, la baixa participació que hi ha hagut en aquests comicis. Una abstenció de més del 50% i l'elevat número de vots en blanc ens ha de fer reflexionar a tots plegats. Cal que totes les forces polítiques ens esforcem per connectar amb la ciutadania i guanyar de nou la seva confiança. I cal perfeccionar i enfortir el nostre sistema democràtic. La classe política cada vegada ens hem allunyat més de la ciutadania. Ja no som capaços de donar les respostes que la societat necessita, i avui, per exemple, ho estem veient. Per això, des del PSC de Canet estem convençuts que els nostres esforços han de centrar-se en escoltar, en parlar amb la gent, en connectar de nou amb els ciutadans i ciutadanes, per tornar a ser mereixedors de la seva confiança. Una vegada coneguts els resultats de les eleccions municipals del 22 de maig, i tenim present que cap força política va assolir la majoria absoluta, els socialistes hem parlat amb tots els grups polítics, amb una excepció, el PP, massa distància ideològica, per aconseguir un pacte de govern estable, fort i de progrés, amb pocs apriorismes i una voluntat ferma, els interessos de Canet per sobre de tot. Però no ha estat possible. Convergència, Unió Municipal i el PP s'han aliat. Han primat els taxitismes partidistes per constituir un govern de dretes, d'esquenes a la voluntat del poble. En primer lloc, entenem que per Convergència i el PP aquest és un pacte imposat per les seves direccions nacionals, per donar sortida a interessos aliens al nostre poble, un pacte forjat en despatxos llunyans. En segon lloc, per Convergència i Unió Municipal, aquest pacte de govern els dona l'oportunitat de resoldre una situació del passat enquistada. L'excisió d'Unió Municipal clou amb aquest pacte de govern. Entenem que Unió ha enganyat els seus electors al no fer públic aquest pacte abans de les eleccions i al negar sistemàticament la seva voluntat d'aliar-se amb Convergència. El fet d'estar al govern a qualsevol preu ha primat per sobre dels interessos generals de Canet. Per tant, els propers anys, els socialistes farem política des de l'oposició i ho farem com estem acostumats a fer. Com estem acostumats a fer les coses, amb responsabilitat, amb coherència, amb voluntat propositiva i constructiva, amb diàleg i transparència, vetllant pels interessos de Canet. Els propers 4 anys, des del grup municipal del PSC, treballarem per influir en el govern i fer realitat les nostres prioritats en termes de planificar el futur, incrementar l'activitat econòmica, generar ocupació, enfortir les polítiques socials i de família, invertir en educació i cultura, recolzar l'associacionisme i modernitzar l'administració pública. Finalment, també volem dir que des del grup municipal del PSC estarem oberts al diàleg i al consens amb la resta de forces polítiques, tant del govern com de l'oposició. Ens trobaran disposats a col·laborar sempre que sigui per ajudar a construir un millor Canet del futur. Sempre que sigui pel bé comú i molt especialment aquells temes que considerem prioritaris, com hem dit, la recuperació econòmica, l'ocupació, la planificació estratègica i el benestar de les persones. En aquests punts el govern ens hi pot trobar. On no ens trobarà serà en la política de retallades indiscriminades o quan els interessos partidistes estiguin per sobre dels interessos de Canet. Moltes gràcies a tots i totes i molta sort, senyor Marí. I sobretot, donar les gràcies a la gent que amb el seu suport ho ha fet possible. Dit això, considerem que som en lloc i en el moment oportú per desenvolupar la tasca més important que ara mateix pot tenir un ciutadà de Canet, que no és altre de dirigir la nau del nostre poble i el rumb a seguir per tal de millorar la qualitat de vida dels nostres conciutadans. Els 17 regidors aquí presents som els dipositaris de la confiança de molta gent, a la que no podem defraudar posant per endavant els interessos particulars dels generals. La nostra tasca dins del govern no serà altra que l'aportació d'una experiència de com aprofitar les bones coses fetes pels governs anteriors i alhora ser capaços d'aprendre dels errors antics i no tornar a ensopegar en la mateixa peça. El nostre poble no s'ho pot permetre. Tenim molt clar que aquí tots sumem. Aquí som 17 canetencs amb la tasca de gestionar el nostre ajuntament, des de la constructivitat i el bé comú. Hem de tenir sempre la mà estesa a tots els companys regidors per tal de millorar la qualitat de vida dels canetencs. Fem doncs bona la dita del que ningú no pot fer tot, però tothom pot fer alguna cosa. La nostra experiència en el govern i sobretot el context global en què ens movem fan necessàries noves polítiques.
orientades a la gestió i explotació de recursos, a la reacció imminent per tal de solucionar, en la manera del possible, els problemes diaris i alhora ser capaços de sentar les bases del canet del futur de les nostres noves generacions. Comencem, doncs, a treballar plegats, sense embuts i amb totes les ganes, per tal de fer realitat els projectes comuns que la majoria de grups hem compartit. Per fer tot això cal fer un treball conjunt, un treball d'equip, transversal, i marcar els principals objectius on hem de dedicar els recursos. Hem de gestionar amb transparència i sentit comú, amb voluntat i capacitat, amb treball i diligència. Aquesta ha de ser alhora una feina feta no des d'un despatx, sinó a peu del carrer, per no perdre mai de vista quina és en tot moment la realitat i la necessitat del nostre poble, i poder així acostar-nos més a la gent i que no es tornin a produir els elevats nivells d'abstenció que hem tingut encara. Perquè tenim clar què hem de fer en els propers 4 anys, perquè tenim clar que no seran temps fàcils, perquè s'hauran de prendre decisions impopulars pel benefici futur, perquè tenim clar que som gent capacitada i diligent per treballar en equip, i sobretot perquè sabem què és i què comporta fer un pacte estable de govern. Volem donar el nostre recolzament al Jesús Marín Hernández, candidat de la llista més votada per ocupar el lloc d'alcalde, i perquè veiem en ell tant les voluntats com les capacitats per portar la direcció d'un equip sòlid i compacte, per tal de fer possible i portar a terme el projecte de Canet que compartim, defensarem i treballarem durant tota aquesta legislatura. Gràcies.